Motors. Toni Puntuy ens presenta algunes novetats pensant ja en el 23 d'abril. No és casual que Whitney Otto, de visita aquesta setmana a Barcelona, es passegi per una exposició de quils americans. De fet, al voltant de la confecció d'un tapís ha situat Whitney Otto una primera novel·la molt ben rebuda. Mentre va enfilant, un grup de dones desfilen els records i els amors. El títol original anglès és Com es fa un quilt americà. Edicions B l'ha traduït per Coser i Cantar. Basada en l'obra s'ha rodat una pel·lícula amb Winona Ryder, la protagonista, que s'ha d'estrenar amb un tercer títol, On resideix l'amor. Falta una mica més d'un mes per Sant Jordi i les editorials ja tenen plenes les agendes de presentacions i novetats. Després passarà allò de la saturació de l'entrar i perdre's en una llibreria, però ningú vol perdre part del pastís de la campanya del Dia del Llibre. Félix Diazúa es felicitava dels resultats del 3 de març en previsió del que podria haver estat. Sembla que Déu va dir els hagués dibuixat amb un equip de dissenyadors italians. Anagrama li va preparar un esmorzar amb periodistes per presentar la reedició de L'aprendizaje de la decepción i la publicació d'un nou recull d'articles, Salidas de tono, que serveix l'autor per reflexionar sobre temes diversos i posar punt final a una manera d'escriure. He recollit 50 vinyetes dels últims 10-15 anys, que era una època que encara utilitzàvem els periodistes, alguns periodistes utilitzàvem un estil molt desgarrat, molt agressiu, una mica exagerat de to, no? Sortit de to, i que jo penso que ja s'ha acabat com a estil o com a atmosfera o com a música, no? Ara més aviat m'agradaria trobar una manera d'escriure a l'anglesa, no? Amb un humor anglès molt més educat i pot ser molt més agressiu. Mon oncle és amic d'un peix. Li agrada ensenyar-lo a tothom que el visita perquè és un peix molt eixerit, que menja amb cullera i beu amb porró. Aquest inici de novel·la és surreal com la realitat, perquè l'oncle i el peix, una carpa, la coneguda carpa Juanita, existeixen. Són a Vilanova i la Geltrú, a l'atapeït Museu de Curiositats Marineres de l'oncle mariner de Màrius Serra. A Mon oncle hi surt també un segon oncle de l'autor, un monjo de la Cartoixa, Tiana. El llibre té enigma, humor i missatge. El missatge fonamental és les grans dificultats que hi ha a finals de segle per creure en alguna cosa. Màrius Serra, que diàriament firma els mots encreuats en català de La Vanguardia, té ganes de ser reconegut com a novel·lista. Amb l'ajuda de Proa va fer una presentació diferent i divertida. I això, en l'ambient literari, on sovint tot és massa seriós, sempre s'agraeix.